Lo de l'altre dia en ma casa no és un scratch. L'altre dia en ma casa n'hi havia uns feixistes per la nit, enmascarats, posant música de l'himne nacional amb la lletra, cantant-la amb la lletra franquista de Pemán, amb cap reivindicació, amb cap contingut polític ni social, més enllà d'amenaçar, d'amedrentar i d'enviar un missatge molt clar a mi i als meus fills que estaven dins, i és que te tenim senyalada, no ens agrada com penses ni com eres i sabem on vius i on viu la teua família. Així és que cuidadito. El que vulgui equiparar i mantindre l'equidistància entre el que va passar l'altre dia en ma casa, on estava José Luis Roberto, conegut dirigent d'un partit feixista, d'ultres, d'extrema dreta, i conegut també per determinades activitats que no són precisament honorables. Qui vulgui confondre això amb les reivindicacions d'un col·lectiu social que en un moment donat va dir prou a que en este país la gent se suïcidara tirant-se per les finestres perquè els bancs es estaven tirant-se a casa mentre estàvem rescatant amb diners públics als bancs, qui compara això li està fent cobertura al feixisme en esta societat. I per tant, està alimentant una de les majors amenaces que pot tindre la democràcia, que és el feixisme. Així se divideixen les aigües. I en una línia està el feixisme i els nazis i els racistes, i en l'altra línia estem els demòcrates. I cada partit, cada col·lectiu, cada entitat, cada persona s'ha de plantejar i ha de decidir on vol estar, en la democràcia o en el feixisme. I no n'hi ha equidistàncies. I la història nostra, malauradament molt recent, hauria de ser una lliçó de l'amenaça que suposa el feixisme per a les democràcies, per a la convivència i per a les persones.